espectacle començarà en 5 minuts. El espectáculo comenzará en 5 minutos. Nena, ets la cantant de Port Aventura. Oh, que galeria! Dóna'm els vestits. Ens hem passat bé, ens hem passat bé recordant. Hem fet un remember dels 90. Jo, per exemple, ni siquiera soy chino. Yo este espectáculo ha sido uno de los que más me he divertido de mi vida. O sea, pero de toda mi vida. Soy de Sevilla. Yo me lo pasaba pipa. I va muntar un espectacle de cancan que era brutal, però és que era preciós. Som una generació supercurrante, jo crec. Perquè al final és el directe. Si tu treballes bé en un parc temàtic, pots treballar bé a qualsevol escenari. T'has de guanyar la gent cada passe, cada dia t'has de guanyar la gent. Vamos a ver. ¿Tiene usted el DNI, por favor? Ah, saps que sortim nosaltres. És el meu cotxe, jo condueixo. Perdona, momentito, ¿pero qué no tenemos las acreditaciones ya? El 30 no, minuts no hi ha res guionitzat. El carnet. És tot espontani. I jo pensava, pues, ens posem en el paper. I estàvem... I va ser tot improvisat. Gente como ellos. Tu no eres gringa. No puc... No eres gringa. No. Te han enganchado. Es que tenia un morro, l'Àngela. Home, soc del Maresme, només faltaria. La meva carrera ha sigut, per mi, una feina que m'ha apassionat tota la vida, que no sabria fer una altra cosa. Els tifos de perla dels companys, per exemple, aquest barret, jo me l'havia posat mil cops ple de bobina a dintre. Així, eh? Estaven tot un xorro, i llavors tu sorties, no sé què, pum, i veies que et anava caient, i tu, clar, no podies fer res, i tu ballant, allà, cridant. Moltes coses de musical, hi ha moltes coses de musical, però també hi havia molts passos de Catherine Dunham. Els nens és el que queda en la meva retina. La il·lusió que em miraven, de veure aquell personatge. Ladies and gentlemen, con ustedes, la cantante Kitty Fletcher. One moment, wait a minute. Aquella dona rosa, aquells vestits lluents. La il·lusió de que realment havien sortit, doncs, de la seva realitat. Lo disfrutaba un montón, porque estaba haciendo lo que me gustaba, o sea, me encantaba. Tenía 17 años y no había hecho casi nada. Y bueno, me acogieron súper bien, me ayudaban un montón. Cuando salía sola con el piano, pensaba, madre mía, qué miedo, qué miedo, qué miedo. Porque estaba yo sola, yo me acuerdo que me acercaba, que me quedaba con el pianista porque era como, ostras, necesito estar al lado de alguien, ¿no? Me acuerdo que me sentía arropada, que era como, ay, menos mal. Al darrere d'aquest espectacle de, no me'n recordo, 10, 12, 15 minuts, hi ha una feinada que la gent no s'ho imagina. Els somnis no es compleixen, els somnis es treballen. I és l'única cosa. La il·lusió va superar, la il·lusió i la, no sé, de fer aquella feina tan especial i tan meravellosa, vull dir, va superar tot, ens va portar a poder acabar un projecte increïble amb una feina supermaca i ben reconeguda i que va funcionar molt bé, no? Si tu vols i tu treballes, hi arribaràs. El que queda en el món és el que la cultura ha anat fent en la història. Cuando esté en el escenario, en el tiempo que tengo para interactuar con el público, voy a ser yo. El dúo lo disfrutaba muchísimo con las madames, porque yo soy también bastante payaso. Creo que eso va en función del aprendizaje que tuve al principio con el Music Hall. No podré, no podré, no podré, no podré, no podré.
és que moltes vegades ens frenem a nosaltres mateixos i hauríem de ser una mica més valents i tirar-nos endavant. El no ja el tens, però si tens el no, doncs vas a buscar el sí. Tu tienes que salir ahí y dar todo siempre. Sigues valenta i ves a buscar el sí. Yo iba contando los pases de salón y cuando llegué a los 7.000 digo, dejo de contar. Dejo de contar. Es que 16 temporadas da por mucho espectáculo, ¿sabes? Molta gent que érem de fora, no? I no només eren companys d'espectacles, sinó eren companys de vida, no? I compartíem pisos, anàvem a comprar junts o on repartíem les feines de la casa. Bueno, vam fer molta família. Companyes d'aquella època amb les quals encara tenim relació perquè, bueno, el vincle va ser molt... molt 23 anys que tu m'has recordat, però tu imagina't, vivint en un pis, a Salou... Bueno, molt bé, sí, sí, molt xulo. Estem en una feina artística que el més important és la il·lusió. I si tens il·lusió, treballes. Per mi no era treballar, el que passa que no ho podia dir, no ho podia dir perquè quedava lleig. Llavors m'haguessin de baixar el sou, la millor. Però per mi era anar a disfrutar cada dia, sí. L'última vez que hice un pase de Navidad que no pude cantar porque me harté de llorar. Qué guay, quins records. Ah, i una vegada també vaig estar al Salón. I esos momentos de complicitat con el público m'encantava, sí. Tot i que és una feina que et dona moments de tristesa i també de ràbia, no? Perquè no és una feina fàcil. Quan fas una cosa que agrada, la satisfacció és tan gran que val la pena. Yo en el salón encontré mi personaje. Yo ara faria una madame molt diferent. No la faria tan forta i amb tant de caràcter perquè jo ja el tinc i ja tinc l'edat. Estaria més relaxada perquè ja tindria l'edat. Ja trepitges l'escenari amb una seguretat que no la fas en 20 anys. Te l'has de guanyar. Perquè en aquella època que ja vaig entrar al parc hi havia artistes de molta qualitat al parc. Va ser una època en la qual, a part de l'ambient, que era preciós, el nivell dels artistes era alt. Llavors, clar, és una responsabilitat. Jo sóc una persona perfeccionista i que m'agrada pues, donar de mi el millor. Llavors, clar, per a mi era de dir, uau, aprendràs moltíssim i al principi serà pues, bueno, rigorós per a tu perquè hauràs de treballar molt. Sí. Era boníssim, era divertit i era això sarcàstic i molt bo, molt bo. No et dic ni xino ni nada, tampoc. Hombre que tenía un corazón que no le cabía en el pecho, conmigo fue súper generoso. Perquè era una persona que feia contínuament el mateix espectacle, amb mateixos acudits i sempre li funcionava. Perquè realment ell ho vivia, ho feia des de la veritat. Era un mestre. Que jo anava a veure el parc només per aprendre les coses que feia. Era un gran mag, gran actor i millor persona. Tot i que era del Madrid, però bueno. Aquí lo único que les prohibimos es aburrirse. Muchas gracias y hasta siempre. ¿Aquí estás tú? Este soy yo. ¡Ay! Yo quiero... Que a lo mejor te reconozco. Ah, me encantaba esa salida, ¿eh? Es que es muy buena. ¿De verdad qué hago? Y yo me tiré.
sea, me dije, pero Lola, ¿cómo te sigo? Digo, ¿qué hago? ¿Qué hago? I wanted the show to be two things. I wanted it to be very comical, but yet I wanted to use some very major stunts. Mm-hmm. So we actually wrote the show, incorporated the stunts that we have, including one, probably the biggest stunt was what's called a pullback, where the guy is shot and he goes flying backwards through the saloon doors. And disappears. Entre Mario Bros, però amb toc de sardana, una barreja així una mica que no sapiguessis ubicar, no? And so that is my true birthday, March 8, 1960. Okay. Va ser una època de molta feina, no podem imaginar. Els americans amb això ens portaven moltes i moltes milles d'avantatge, no? Als principis tot anava una mica lent i jo només anava sentint, oh, això no sortirà, això no arribarem a temps. I jo els deia, tranquils, que sí que arribarem a temps, que arribarem a temps. Eso te das cuenta, ¿no? Si te das cuenta de qué es lo que te gusta, i vam anar variant algunes coses perquè després es va pensar de fer alguna cosa amb participació del públic. El parc s'hi va posar molt bé, no hi ha problema. Els tècnics que hi havia van funcionar molt bé, eren molt professionals. L'espectacle surt si tothom sap el que ha de fer i ho fa en el moment en què ho ha de fer. Quasi bé tots els vestuaris, ara hi ha molts vestuaris que sí que se'n van llançar, però perquè estaven ja completament destruïts, però van aguantar anys i panys, perquè s'havien comprat, per exemple, els de la Xina, s'havien anat a comprar a Xina. Abans aquells vestuaris eren una passada, eh? I encara alguns hi queden. Jo he cantado como Vultrix. Uno, el Dragon Khan. Dos, el Urosbaco. Y no el Michael Jackson como estaba, ¿no? Y portaaventureros y cosas así. Era molt fort caminar per aquí i veure això. Era molt fort veure tot això amb aquest realisme. Com s'omplia el teatre i veies la reacció de la gent. I és fantàstic. Treballar amb aquesta motivació fa que superis tots els obstacles. I era il·lusionant, i quan parles amb gent d'aquests primers anys, tothom te diu el mateix, que era molt il·lusionant. Havia moltíssima il·lusió de tirar hacia adelante un projecte que era la primera aquí en Espanya. Seguir fent que la gent, que el públic es posi la pell de gallina, que s'aixequi, que se senti, que disfruti. Bueno, nostàlgia, que ens hem fet grans, que tant de bo pogués... No sé si pogués... Sí, un rato, no tot, perquè va ser molt cansat. Tipologia de projectes que probablement és una de les que més quantitat de disciplines diferents necessita. Antes lo cuidaban muchísimo esto, todos los detalles, ¿no? Todo tenía que ser para que la gente realmente sentían que estaban en el Far West. Passa gent, passen persones, passen gent, pares, mares, nens, avis, àvies. Que vinguin els nens, que vinguin els pares, que vinguin els avis.